Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? La Diada de Sant Úrsula a la plaça del Blat de Valls ja és història i passarà com una de les que es recordaran. Que el balanç siguin 8 castells de gamma extra, que les dues colles s'aixequessin del sotrac que els va suposar no aconseguir el castell de 10, que tothom sortís content. En fi, la muntanya russa d'emocions que es va viure a la plaça del Blat és digna de ser recordada. Una diada que reobria el debat sobre el sistema de rondes a la Vallenca, en partidaris de canvis per intentar escurçar una mica la diada, que va durar més de 4 hores, i partidaris de deixar-ho com està, amb l'argument que forma part de l'essència de la plaça del Blat. Una Sant Úrsula a més, amb estrena del Museu Casteller, que ja està plenament operatiu. La Diada de Valls és de les que indiquen que la temporada es va tancant, encara queden coses, com Tots Sants a Vilafranca, amb la presència, per cert, dels Xiquets de Tarragona, o la Diada dels Minyons a Terrassa, ja cap a finals de novembre. Això vol dir que encara no tot està dit i que el balanç de temporada, mirada globalment, si parlem de castells, encara està pendent d'aquestes grans construccions que s'esperen. De Sant Úrsula, del que queda de temporada, de tot això en volem parlar avui a Ràdio Ciutat de Castells. Nosaltres ja som a plaça, comencem. Ràdio Ciutat de Castells. Aquest programa compta amb el suport del projecte Castells de Ciència de la Universitat Rovira i Virgili, projecte que relaciona la ciència amb els castells i relaciona les diferents branques de la ciència. Per exemple, la química, que ha permès de disposar del cas de la canalla, o les matemàtiques, que permeten calcular una cosa que no és gaire fàcil, segons com ens ho mirem, com és la dificultat dels castells. La psicologia, que aporta eines per la gestió, per exemple, de la canalla, del pom de dalt, o la filologia, que es fixa en les particularitats de l'èxit casteller en funció de quina plaça ens trobem. I això només són alguns exemples. N'hi ha més que podeu descobrir a la pàgina web castellsdeciència.urb.cat, que no és altra cosa que un aparador de l'estudi dels castells a través de la ciència amb la Universitat Rovira i Virgili. David Prats, bona tarda. Bona tarda, Quico. Sant Úrsula espectacular, amb què et quedes? Em quedo amb els 8 castells de gamma extra que s'hi van veure. Mai en la història una diada havia tingut a Valls i en conjunt tants castells de gamma extra. Potser va faltar el castell de 10, però jo crec que tant la vella com la jove ho van donar tot per fer-ho possible. No va ser així, però al final surten amb un gran resultat de plaça, tenint en compte que van acabar també amb dues, amb dos pilars de 8. Tot i que la diada va ser un pèl llarga, crec que és el sistema de Valls, és el ritual també de Sant Úrsula, no? Els canvis d'estratègia, per exemple, la colla joves a la segona ronda després de dos peus va canviar el 3 a 10 pel 2 net per no perdre la ronda, també els intents de 4 a 10 de la vella. Moltes coses per explicar amb més de 4 hores de diada. De fet, es van complir les previsions que havíem fet la setmana passada pel que fa als intents, aquests castells de 10, el 4 net, el 2 net, el 4 amb el pilar i el 5 de 9. Només els castells de 10 van quedar en intent i fins i tot els caps de colla han parlat que els faltava una mica d'assaig en aquests castells de 10. Hauran de treballar les manilles de cara al 2024 i sobretot el 2 de 9, perquè potser els hi faltava més rodatge. Aquest castell de 10 els hi ha arribat un pèl tard a totes dues. Caldrà veure, no? Any de concurs, si posen una mica més aviat tant el Portal Nou com el carrer d'en Gassó. Té mèrit que, en fi, que s'acabés amb l'actuació com es va acabar, tenint en compte aquest fracàs dels castells de 10. Vull dir que la capacitat de reacció és una de les coses a valorar. Sí, la veritat, les dues colles, sobretot a la tercera ronda, tenien castells importants a la recàmera. Per exemple, la colla joves tenia el 5 de 9, que des del 2016 que no descarregava, o la colla vella enguany ha dominat el 4 de 9 amb el pilar, i després de caiguda de 4 de 10, doncs també afrontar aquest castell, doncs, xapó per la formació rosada. Yasmin Armestor, presidenta de la Colla Jove dels Xiquets de Tarragona. Benvinguda, bona tarda. Què tal? Bona tarda. I Guillem Sagarra, vicepresident dels Xiquets de Tarragona. Benvingut, molt gràcies. Bona tarda. Bona tarda. Què podeu dir sobre Sant Úrsula? Buah, una bajanada, una diada que jo crec que ens va deixar a tots molt extenuats per la durada, per les emocions viscudes i amb la sensació de que Valls és un altre món. Enhorabona des d'aquí a les dues colles. Vaig poder felicitar els seus presidents i, bueno, crec que poden estar orgullosos de la
de la gamma bèstia de castells que es van ensenyar. Guillem. El mateix, res que no heu dit, felicitar les dues colles per les grans actuacions que van fer i no res, un altre món, com dèiem, allí el de les 4 hores de diada només amb dues colles és una cosa que només viu a Valls i bueno, això, doncs el món casteller agraeix també aquestes diades amb aquesta rivalitat que tenen també entre elles. Si us preguntessin als presidents de les colles o els caps de colla, els hi aconsellaríeu que canviessin el sistema de rondes? Jo no sóc partidària de ficar-me en cases alienes. Ara bé, sapiguem l'espectacularitat del sistema de rondes, etc, etc. Per mi un bon sistema de rondes és aquell que tothom vol copiar. I dona la sensació de que a Valls es valora que sigui un sistema de rondes així precisament perquè només es produeix a Valls. Per tant, si els hi aconsellaria canviar, jo no m'atreveixo a ficar-m'hi del tot. Crec que hi ha gent que potser li fa una mica massa, no? Aquestes 4 hores que dèiem ara. Per mi un bon sistema de rondes és aquell que tothom li agradaria implementar perquè creu que és solvent i resolutiu. No sé si el de Valls seria un model gaire exportable. Guillem. Bueno, al final, l'essència aquesta de Valls, com comentàvem, doncs passa per aquesta manera de fer les rondes i doncs per l'estratègia que prenen. Aleshores, perdria una mica d'encant igual la diada, però a nivell públic i també de castellers, de que s'escurci una miqueta, també aniria bé i s'agrairia, però això ja ho valoraran. Quan... De fet, es pot mesurar de moltes maneres, no? Però des de, evidentment, de la part del públic, al cap i a la fi es fan castells pel públic, ha de tenir la paciència i, de fet, van aguantar molt, David, fins al final. Sí, perquè la plaça fins als Pilars de Vuit estava realment plena, fins i tot al carrer de la Cor, a la zona de Sant Joan, on hi ha la colla Joves, el públic va aguantar i tenint en compte que a les 6 havia de tornar per l'acte d'inauguració del Museu Casteller, també era un dia especial, no? Colles vingudes també d'arreu del territori, no? Per donar suport també a aquesta inauguració que també va fer que molta gent de fora s'escapés a veure el que és la mare de totes les diades. Però clar, una colla que es va haver d'esperar una hora entre castell i castell, que no vol dir que en aquesta hora no passés res, perquè hi va haver peus desmuntats, etc, etc. En fi, elements per la reflexió i que el que s'ha de dir és que comença a haver-hi castellers a les dues colles que comencen a plantejar-se que potser sí seria convenient canviar les rondes. Això a Valls vol dir que, en fi, que s'han de posar d'acord. Perquè... Tema per parlar a l'hivern. Si no és Sant Úrsula, també potser reformular els sistemes de rondes d'altres actuacions que es fan a Valls. Per exemple, Sant Joan, 24 de juny, que la diada comença més tard perquè el seguici popular doncs, té el seu lluïment també el migdia de Sant Joan, de la mateixa manera que es va reformular la diada de completes que es fa a l'antiga, doncs per què no es pot reformular Sant Joan, o la Fira Gos, o la de vigília de l'11 de setembre, que són també altres diades importants on es veuen castells superiors, no? Bé, a partir d'aquí jo crec que hi ha d'haver consens entre les dues colles si realment hi ha d'haver algun canvi, però de cara a la temporada que ve crec que això encara no es produirà. Yasmina, la colla Jove Tarragona feia aquest cap de setmana la diada de l'Esperidió. Això vol dir que ja s'ha acabat la temporada, almenys per la tècnica, per l'administratiu. El calendari casteller diu que s'ha acabat. Com parlàvem abans, la vida de la colla és àmplia durant tots els mesos de l'any, però en termes castellers potser sí, hem vist les darreres aletes del 2023. I aletes molt interessants, perquè és allò que s'ha comentat moltes vegades, no? Recupereu el Pilar de 6 i les portes cobre el Pilar de 6, que us permet, per exemple, a l'Esperidió fer el 4-8 amb el Pilar, que era el primer de la temporada, i el Pilar de 7. Va ser molt emocionant. O sigui, jo crec que tota la colla, no?, ha agafat una mena de connexió amb la importància del Pilar, no? Abans de la pandèmia crec que la colla Jove va poder gaudir d'un solvent Pilar que vam poder disfrutar moltíssim, no?, i passejar per moltíssimes places. I des de la pandèmia es va iniciar, o sigui, una vegada vam reprendre l'activitat castellera, es va iniciar un procés que potser durant la temporada passada no va acabar de veure, no?, no va acabar de sortir al local i que enguany ja està per fi donant els seus primers fruits. Va ser molt espectacular. És a dir, el silenci que es va fer en el Pilar em va arissar absolutament, sobretot perquè era una diada aparentment distesa on hi havia força ambient, i en aquell últim moment de Pilar la plaça la veritat és que es va quedar muda i conscients, no?, d'aquesta fita que, bueno, que podem estar molt contents. Dedueixo que aquesta alegria no és tant per l'Esperidió, que també, sinó per com ha anat tota la temporada.
Jo, mira, crec que algú va venir algun dia aquí i ho va dir, la colla jove crec que està en un moment bastant feliç. Crec que és una colla feliç. Potser n'hi haurà que volien veure més èxits encara, però el camí recorregut és molt, molt, molt positiu. I crec que el més important de com s'acaba la temporada és com la podrem afrontar l'any que ve, no? Amb aquests darrers èxits assolits i amb la sensació això d'estar en un estat de forma que ens permet seguir avançant cap a reptes superiors, que és on volem caminar, no? I on volem ser. I Xiquets de Tarragona no han acabat encara. No sé si voldria estar en la situació, el Guillem voldria estar en la situació de la Yasmina pel que fa a calendari d'haver acabat, però clar, encara us queda un compromís potent com és Tots Sants i a més Altafulla, no? Sí, de moment. Tots Sants és una actuació compromesa. Sí, per nosaltres Tots Sants és com jugar a casa, fa molts anys que hi anem i sempre hi anem amb tot. Aquest mes ha sigut una mica complicat perquè després de venir de Sant Magí, on la colla estava en un punt excel·lent de forma, tot el que és setembre se'ns ha complicat una mica, però bueno, hem hagut de dedicar un parell de setmanes ara a l'octubre pues, a rodar una mica la canalla, que és on hem tingut una mica de problemes al llarg del mes, i bueno, hem dedicat aquest parell de setmanes, com he comentat, a millorar això, i ara doncs, ja enfoquem Tots Sants per anar a màxims, com sempre hem fet, i a veure si tenim sort. Després de fer el 7 de 8 una altra vegada, la colla també va estar contenta aquest cap de setmana, i a veure si amb aquests canvis doncs, podem acabar d'afrontar la temporada de la millor manera possible. Clar, no ets el cap de colla, però has degut anar als assajos últimament i has degut sentir coses. Ahir estava a Vilafranca, també. Escolta'm, hem d'esperar els dos bàsics de nou pel dia 1? Sí, la idea és fer tripleta màgica, i bueno, els castells de nou els assagem. Tenim molta sort que aquest any de tots els assajos hem tingut una assistència brutal. La colla està creixent a uns nivells que no ens esperàvem, i tot i el setembre que no ha sigut com esperàvem, doncs la gent ha continuat responent i això s'agraeix, i podem seguir assajant en condicions tant tots els castells folrats que volem fer. Aleshores, la idea passa per això, per fer la tripleta i descarregar, doncs, com vam fer per Sant Magí, els tres castells. Mm-hmm. Aquestes són les intencions, David, dels Xiquets de Tarragona. De fet, n'hem de parlar la setmana que ve, de la Diada de Tots Sants, però així, a data d'avui, què n'hem d'esperar d'aquesta Diada? Doncs una Diada que els castellers de Vilafranca es plantegen de màxims, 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 i fins i tot volen superar el que van fer les dues colles dels Xiquets de Valls per Sant Úrsula. Ho explicaven ahir en roda de premsa, objectiu: tornar a descarregar el 3 de 10, el 6 Covenet va ser clar, després de l'ensopegada també de Santa Tecla. Recordem que enguany aquest castell l'han descarregat una vegada i l'han carregat una altra. L'objectiu és tornar a descarregar amb aquestes noves peces que han incorporat, tenint en compte que encara tenen algun lesionat del que va passar a la plaça de la Font. A partir d'aquí, també tenen la prioritat de completar el 4 de 10, un castell que només han descarregat una vegada, va ser el 2016, l'any passat van provar sense èxit el concurs de castells, i tenen també el 4 de 9 net. A les 16 de dilluns feien el 4 de 8 net sencer a la xarxa, o fins i tot també l'inèdit 9 de 9, i que tot apunta que també se'l podrien plantejar amb un enxanet. Han fet fins i tot ja alguna prova. De fet, jo dilluns vaig poder veure una prova amb les barres de mig castell, no? És un sistema que també van utilitzar l'any passat per assajar el Pilar de 9. A partir d'aquí queden 3 assajos, dimecres, divendres i dilluns que ve, per veure què acaba passant amb aquest altre monstre que els verds doncs, també busquen. És un castell que la jove de Tarragona ho pot explicar molt bé, assajat, i també la colla vella dels Xiquets de Valls, doncs els verds volen ser els primers a portar-lo a plaça i, si pot ser, carregar-lo i també fins i tot descarregar-lo. A més de Xiquets de Tarragona i Castellers de Vilafranca, un parell de colles més. Sí, els Capgrossos de Mataró, tot apunta que aniran a pel 2 de 9, que van provar per la Diada de les Santes, més 3 i 4 de 9, i els Castellers de Sants, que arriben pèl tocats, tenen la prioritat de recuperar el 3 de 8, de tornar-lo a descarregar. 4 de 8 segur que també entren els plans, i estan assajant algun altre castell de 8 com el 7 i el 5, a veure si els hi arriba, si no encara tenen el 19 de novembre la seva participació a la Diada dels Minyons de Terrassa, però ho tindran complicat els borinots enguany per intentar buscar la categoria de 9 pisos. Si fos així, seria el 4 de 9 que portarien en aquesta Diada de Terrassa que et comentava. Deia un membre dels Castellers de Sants que potser són la colla que pitjor ha portat la represa després de la pandèmia. I es mira, jo no sé si a la colla jove teniu la sensació de que ja ha passat la pandèmia.
Que és veritat que cada cop queda més llunyant, més llunyana, però comentat amb castellers de la Vila de Gràcia, per exemple, no? Que van estar aquí amb nosaltres aquest cap de setmana, jo crec que a Barcelona sí, potser li ha costat una mica arrencar els motors. De totes formes, potser el nivell casteller de Sants és una mica per sota del que ells potser desitjaven, però he vist una foto a les xarxes del nombre de camises que han arrossegat i vull dir que, per contra, crec que estan conservant prou bé aquesta massa social, no? Per tant, serà qüestió una mica... Passa que és una massa social molt diferent. Cada any comencen de zero, no? Han d'estrenar posicions per exemple, 25 castellers, deia el seu cap de colla, el Pau Granell, que feien castells de nou, ja no hi són. Això estem parlant del 2019, que no s'han de comptar els dos anys de pandèmia, però sí que el 2022 han hagut de començar de zero a refer doncs, totes les posicions de cada castell. Recordem, l'any passat van fer castell de nou als Sants, però enguany els està costant, sobretot en la segona part de la temporada, on han tingut caigudes tant de 3 de 8 com de 2 de 7. Deies tu que Valls era un altre món, però Barcelona també és un altre món. És un altre món, i cadascú juga amb el seu context, i per tant, des d'aquí, els millors desitjos a les colles de Barcelona, que sé que quan ens despistem donaran la campanada, segur. Guillem, estaries d'acord amb això? És a dir, pels Cigars de Tarragona la pandèmia ha quedat definitivament enrere o encara queden coses a afinar? Hi ha alguna coseta més, jo crec que a nivell de tronc i de més, però a nivell de colla estem millor que mai. És a dir, hem batut rècords a cada assaig i a cada actuació gran que hem tingut aquesta temporada a nivell d'assistència de gent i a nivell tant d'actes que fem a nivell social. És a dir, estem en un punt que no havíem viscut mai, i això és increïble, veure com molta gent jove també, que abans doncs igual no tenien aquest interès pel món dels castells, ara venen amb grups d'amics de 10 persones, cada setmana estem tenint igual 4 o 5 inscripcions noves. La setmana passada vam fer una altra entrega de camises i en vam donar 22, crec que, de noves. En portem ja més de 100 aquest any, és una barbaritat, i inclús els anys on fèiem games extres vam tenir aquest creixement, i això és algo espectacular. Aleshores, jo crec que com a colla sí que podríem dir que la pandèmia ens ha quedat enrere i busquem altres horitzons. Ràdio Ciutat de Castells, avui amb el vicepresident dels Xiquets de Tarragona i la presidenta de la Colla Jove Xiquets de Tarragona. Encara ens queden coses de què parlar. Ara tornem. Els castells ens agraden i ens emocionen, però saps quanta energia acumula un 3 de 10 amb folre i manilles? O que un algoritme pot estimar quin és el castell més difícil? I que una catedral gòtica i un castell tenen elements arquitectònics en comú? Amb el projecte Castells de Ciència de la Universitat Rovira i Virgili, aprendràs moltes curiositats científiques sobre els castells. Descobreix-les a castellsdeciència.urb.cat. Això és Ràdio Ciutat de Castells, avui amb Yasmina Ernesto, presidenta de la Colla Jove Xiquets de Tarragona, i Guillem Sagarra, vicepresident dels Xiquets de Tarragona. Abans parlàvem del sistema de rondes de Valls. Però, si fem memòria de Santa Tecla, que també es va allargar molt i tot plegat, no sé jo si hi ha hagut temps a les quatre colles de la ciutat de revisar o d'analitzar què va passar, què va fallar en el cicle d'actuacions de Santa Tecla, tant el primer diumenge com després. Si calen canvis, si calen retocs, si cal revisar coses, se n'ha parlat ja o és feina per l'hivern? Jo no ho sé en el cas de Xiquets, perquè encara estan en efervescència castellera. Nosaltres hem fet una reflexió a la interna, una mica buscant punts de millora, no? Segurament encara n'hi ha, però és que a Tarragona som bastant primmirats i ens agrada fer les coses molt bé, no? Sí que és veritat que potser tenim un protocol que és molt correcte i que facilita que sigui molt àgil, però en quan les diades es compliquen, a vegades, doncs, esclar, és inevitable que després de molts peus desmuntats o alguna que altra llenya, doncs es compliqui. Per tant, si hi ha algun punt de millora logística, sobretot pel que fa a l'entrada de les colles, a l'agilització en temes de sorteig, puntualitat de les reunions, que jo crec que està bé recordar i que sempre som a temps de millorar, es treballarà, no, en les internes i després amb l'Ajuntament i amb els organitzadors, que sempre estan per la feina de tenir el millor protocol possible i la millor imatge possible. Però, en tot cas, pel que dius, no qüestiones el sistema.
Jo qüestionar-lo no el qüestiono, potser perquè tampoc n'he conegut un altre. Tampoc no fa tants anys que vaig pel món casteller i, per tant, a mi el de Tarragona sempre ha sigut un sistema que m'enorgulleixo, no, de tenir, perquè molta gent s'hi admiralla i, per tant, qüestionar-lo com a tal, no, millorar-lo sempre. Guillem, com ho veus? Doncs, bueno, amb l'Ajuntament de Tarragona tenim la sort que estan constantment treballant any rere any i sempre van proposant millores, però bueno, al final hi ha coses que són inevitables. Com comentàvem, vam tenir la mala sort que van haver molts intents desmuntats, molts peus, i això al final són coses que inevitablement acaben redreçant la diada. Per sort, per exemple, a Sant Magí la diada va seguir uns tempos espectaculars, és a dir, vam anar molt ràpid, i tot i que és una plaça difícil on les colles han d'entrar i sortir, la diada crec que en 2 horetes i poc ja la vam tenir ingestida. Pues per Santa Tecla va passar el contrari, tot i la facilitat de la plaça, però bueno, poc a poc jo crec que si les 4 colles i l'Ajuntament ens anem reunint i anem proposant idees, podem encara millorar una mica el sistema. El problema són els imponderables, és a dir, els peus desmuntats, que s'han de permetre, perquè és una qüestió de seguretat, les llenyes, que no són desitjables, però se'n produeixen, algunes, diguéssim, són més cruentes que altres. Clar, David, per exemple, ahir, si no arriba a haver-hi els castells a 10, amb 1 hora i mitja, Sant Úrsula passa. Ja es va veure en la primera ronda, no? 2 quartes de nou nets, descarregats en qüestió d'una mica més de mitja hora, eh? Tothom, jo pensava, després dels 4 de 9 nets, segona ronda també serà així, i al final va ser que no. Els castells de 10 són més laboriosos, i va haver ja els primers intents, els canvis de programa també de la colla joves, no? Com et deia, no? El segon peu no els hi va anar bé del 3 de 10 i tenien posat 15, el van desmuntar, van optar per no perdre ronda pel 2 net, i a partir d'aquí després la vella amb el 4 de 10 ja es va complicar la diada. És el que té, no? El que comentàvem, el sistema de rondes de Valls. I sobre Tarragona, Sant Magí, tenint en compte, no, les dificultats de la plaça de les Cols, ja l'any passat i aquest any s'estan resolent amb agilitat les actuacions del 19 d'agost. Santa Tecla, aquí hi ha el problema, no? El dia 23 hi ha el seguici popular, no? Acaba quan acaba, el desmuntatge de l'escenari té el temps que ha de tenir, tot i que és prou ràpid, però clar, també les 4 colles van a màxims, no? Primer diumenge de festes, més enllà del problema televisiu, no? Que fa que potser la diada hagi de començar un pèl més tard per no coincidir amb un altre programa que també té molt, molt d'èxit a la xarxa de comunicació local. S'haurà d'estudiar, doncs, també les colles participants també si han d'impregnar algun canvi. Hi ha temps, hi ha tot l'hivern per reflexionar, i a més el 2024 també és any de concurs, i segurament aquestes novetats que es puguin implementar també a les sessions de Tarragona i la de Torredembarra, doncs tot en un conjunt, i tenint en compte que Tarragona és pionera, no?, amb canvis. Per exemple, el dia de Sant Jordi es va canviar fa uns anys i està funcionant, no? 3/4 d'hora i els castells que vulguis fer. Doncs segur que es trobarà alguna fórmula per millorar, tot i que s'ha de dir que les diades de Tarragona són també molt sostenibles, eh? Yasmina, què fa amb una presidenta de colla castellera gran com la Jove de Tarragona quan ja no hi ha castells? Uf, moltes reunions. Reunions de què? Si ja no cal, organitzar viatges, ni autobusos, ni dinars, ni sopars, ni coses d'aquestes. És que suposo que als castells hi ha moltes coses que no es veuen, no? I que passen més desapercebudes, però que impregnen també el caràcter de la colla, no? Des d'activitats socials, des de, no ho sé, fer tot aquest gruix de calendari que després també acompanyarà la següent temporada. En el nostre cas, a més, l'any que ve fem 45 anys, amb la qual cosa potser no és una xifra rodona, però de ben segur que aprofitarem alguna d'aquestes activitats culturals per acabar de bufar espelmes, i per tant, sobretot, reflexionar i, com dèiem, no?, amb allò que hem encertat, doncs, donar-li continuïtat a les iniciatives, i amb aquelles coses que potser no hem estat prou avispats, perquè sempre un primer any quan entres a qualsevol junta, doncs, és tota una aventura en general, doncs aquelles coses que enguany no han pogut sortir o que haguéssim volgut millorar, doncs preparar-les i començar-les a escalfar per l'any que ve. Però a veure, per la gent que ens estigui escoltant i que desconegui una mica tot això, a quantes hores dediques a la setmana, o has dedicat ara en plena temporada, a la colla jove? Més o menys.
Poques, molt poques. Són moltes hores, però sobretot el que ho fa molt bonic és que ho puguis compartir amb gent que està tan immensament boig per la colla com tu i que sàpiga cuidar, no?, dels equips humans. Al final, en totes les colles, i el Guillem hi estarà d'acord, som gent que ens hi fiquem de manera absolutament altruista, tant en la tècnica com en tots els equips, el junta, canalla, etcètera, etcètera, etcètera. I per tant, crec que una de les claus, malgrat les hores dedicades, és sentir-te a gust, cuidat, respaldat i respectat. El Guillem quantes hores hi ha dedicat o hi dedica? No les contem, i millor que segueixi així perquè són bastantes, però sí, al final, com dèiem, és altruista completament, són moltes hores, molta feina darrere que no es veu, de gestió de diferents temes, de muntar activitats socials que, per sort o per desgràcia, jo crec que més per sort, la colla cada cop t'exigeix més, i al final els castells és una petita part de les hores que hi dediquem i no són precisament poques tampoc. Continues l'any que ve? Sí, en principi, si tot segueix igual, continuem un any més. I Yasmina, continues de presidenta? Per descomptat. T'han renovat. M'han renovat. Ens presentàvem per dos anys. Això, es presentava per dos anys, per tant, en principi... Sí, el projecte té recorregut. Estem molt contents de poder estar al servei de la colla i endavant. Queda repassar una mica el que ha de passar aquests pròxims dies. Ja parlàvem de Tots Sants, per això ja en parlarem la setmana que ve, perquè el programa s'emet just a la vigília, el dia 31. El dia Tots Sants és el dia 1, com saben, però de cara a aquest cap de setmana, déu-n'hi-do, algunes cites importants, David. Sí, dissabte a la tarda, dues actuacions a Reus. Els Xiquets de Reus acomiaden temporada a la seva diada amb els Xiquets de Cambrils, Castellers de Terrassa i Castellers d'Altafulla. Plaça del Mercadal, a veure si almenys el 2 de 8 pot entrar. Caldrà veure si el Castell de Nou, recordem, van caure fa unes setmanes al Mercadal, i arriba o no. La diada de tardor a Sant Cugat del Vallès, també dissabte, 2:15, amb els Castellers de Vilafranca, últim compromís abans de Tots Sants. 9 de 8 podria ser el seu castell màxim, de cara a treballar aquest 9 de 9, i els dos castells bàsics de 9, una mica similar al programa que van oferir dissabte passat a Igualada. Per diumenge, atenció, canvi d'horari, s'endarrereix el rellotge la matinada de diumenge, de les 3 tornant a ser les 2, a 11:45 del matí, qui vulgui anar a veure Castells de Girona a les festes de Sant Narcís, amb els Minyons a Terrassa, qui podrien portar el 5 de 9 i el 2 de 9 com a màximes construccions, acompanyats dels capgrossos de Mataró, també amb Castell de 9, i els Marrecs de Sal, que, a part del 2 de 8, també estan assajant el 5 de 8. També Castells de Vilafranca, la Diada del Roser, amb els Xicots de Vilafranca, els Castellers de Sabadell i els Segals d'Osona, i els Nens del Vendrell, que tanquen la temporada en solitari a la Diada de Sant Zacaries al migdia a la plaça Vella. També diumenge, amb clau tarragonina, assaig dels Xiquets de Tarragona, especial, diria, a la plaça de la Font, no, Guillem? Sí, correcte. Doncs l'últim assaig es fa diumenge al migdia, a veure, doncs, també per preparar aquesta tripleta de cara al dia 1 de novembre a la capital de l'Alt Penedès. Anava a dir, ens ho recordava el Guillem, que l'objectiu, si tot va bé, és portar a Vilafranca el dia de Tots Sants la tripleta, i això requereix d'assaig, perquè ara fa dies que no s'han fet castells de nou, perquè el calendari ha anat com ha anat. Sí, al final, des de Santa Tecla no podem portar castells de nou a plaça, i bueno, ens queda avui al vespre, dimarts, assaig, divendres, i diumenge l'assaig especial per enfocar Tots Sants, i després el divendres l'últim assaig abans d'Altafulla, i ja i acabaríem la temporada. Però bueno, aquests tres assajos importants per acabar de perfilar quatre detalls i a veure com va Tots Sants. Doncs Guillem Segarra, que hi hagi molta sort amb aquests assajos i sobretot el dia de Tots Sants, i deixa'm dir, felicitats per la temporada, encara que falti Tots Sants i l'altre diada que teniu pendent, la d'Altafulla. Gràcies i fins una altra. Moltes gràcies. I Yasmina, felicitats també per la temporada, gràcies per haver vingut, i aquesta feina que heu de fer ara a l'hivern, que tingui... Ara us deixo i me'n vaig cap a la Junta, imagina't. Doncs que treballeu bé de cara a la pròxima temporada. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs nosaltres ho deixem aquí ara amb el David, repassàvem una mica l'agenda amb aquesta Diada de Tots Sants, que està marcada a foc en el calendari casteller, de la qual en parlarem la setmana que ve, que ja serà l'últim programa de la temporada. Les colles de Tarragona
Tarragona ja han plegat veles, excepte els Xiquets de Tarragona. Nosaltres tancarem temporada la setmana que ve i ens servirà, per tant, per passar una mica de balanç de com ha anat tot plegat en aquesta temporada, que ha estat la segona després de la recuperació de la pandèmia, i déu-n'hi-do els resultats que s'estan aconseguint si mirem el món casteller globalment. Gràcies per escoltar-nos. Fins la setmana que ve. Adéu-siau.